Jordi, tanto que gira d'aigua. Va, nois, va. Poc a poc, eh? Poc a poc, eh? Vale. Amunt. Va amunt! Amunt, nois. Mare que el va parir. Ara fem la senyora. Ara, Jordi, marxa. Cap aquí, cap aquí, cap allà. Cap aquí. Senya, nois. Mira el tanto, eh? És més fàcil cardar la terra que posar-li, eh? Sí. Moreno, agafa't aquí que tu ets molt. Quant el dit? Va, plom. Ja ho tenim. Accioner, això, Lluís. Vale. Lluís, la força. Lluís, comanda. Ara. Tant per dins, eh? Cap a la dreta. Poc a poc. Tant els peus, eh? Una mica més. Apunteu. Ara. Aparteu-se, aparteu-se! Cuidao, Ah, collons!